Aquesta exposició el que fa és presentar una selecció de fotografies del fons fotogràfic de Lucien Clerc, que el museu va adquirir l'any 2016. Lucien Clerc, que va ser un fotògraf reconegut internacionalment, però que va iniciar-se en el món de la fotografia l'any 1953 de la mà de Picasso, perquè casualment es va trobar en una cursa de braus a Arles amb Picasso. A partir d'aquell dia, ells van tenir una afinitat i van iniciar una relació que va esdevenir una amistat de 20 anys que va acabar el 1973 amb la mort de l'artista. Durant tots aquests anys, aquest recorregut, aquests 20 anys, Clerc i Picasso es van trobar diferents vegades. Cada una d'aquests encontres, Clerc el va registrar fotogràficament, donant lloc a aquest arxiu sobre Picasso, que d'alguna manera explica dues coses. Aquesta relació és una crònica de la relació de l'amistat entre Picasso i Clerc, però també explica petits episodis de la vida més personal i més íntima de Picasso. Què hem fet amb aquesta exposició? Fer una selecció d'aquestes quasi 600 fotografies que hi ha, en la que hem volgut ressaltar dues coses. Per una banda, que realment s'expliqui aquest àlbum familiar, aquesta crònica d'amistat, però que al mateix temps ressalti i destaqui el treball més destre, més fi, més proper del fotògraf, de Lucien Clerc. De manera que aquest conjunt de fotografies no siguin tant de Picasso, perquè clar, com totes les fotografies de Picasso acaben sent d'ell, sinó que siguin més de l'autor, de Lucien Clerc, i d'alguna manera fer-li un homenatge.